Pues anem a viure una jornada històrica per a nosaltres, els socialistes, però jo crec que també per als demòcrates de la província de Castelló i per a tots aquells que no se resignen a que la política sigui algo distant i que no tingui que veure en la vida quotidiana de les persones. Jo vull convidar a la gent a aproximar-se a les seus del partit i constatar com algo tan important com és la elecció del nostre candidat a la presidència de la Generalitat ho podem compartir i ho podem raonar i la gent pot participar per a triar-lo d'una manera diferent, d'una manera innovadora, en el que és un gest evident de situar-nos en la vanguardia dels canvis i el que avui hem fet nosaltres de forma voluntària, algun dia segur que serà una norma electoral universal per a tots, perquè la gent voldrà participar i la gent exigirà primàries obertes a tots els partits. Per això avui és un dia de novetat en la província de Castelló i és un dia molt important per a la política i per als ciutadans.